I d'una boda, no sé si passarem en un divorci o no. Lídia, bona nit. Hola, bona nit, Miquel, Què tal, com Gemma, estàs? què tal? Molt bé. Pues muy bien. Escolta, amb el del divorci ho dic perquè tu i jo, com que acostumem a discutir així com una mica i tal, perquè, escolta, la Lídia és una tia que ve amb molta precisió. Ella ho té molt clar. Cada setmana ve amb temes diferents. Ja veràs. La setmana passada es va estrenar. Va trigar 10 minuts en introduir el tema. 10 minuts, eh? 10 minuts. I el contingut el va donar en 20 segons. Avui ho tinc molt clar. Doncs tira-li, Vinc tira-li. de coach autoproclamada. Que això està molt de moda. Sí? Sí, te autoproclamas coach y Hoy eres- consejitos vendo, para mí no tengo. Hoy eres coach. Sí, hoy soy coach. ¿Pero qué Y especialidad? Yo os voy a explicar. A ver. Os voy a explicar os voy a dar donaré 4 consells perquè pugueu ser unes sirenes com la Gemma. D'acord? Llavors, el primer consell que us porto aquesta nit és l'actitud, que és molt important. Dentro vídeo. Repetir eso. Y el socorrista que va detrás, que no sé si era muy necesario. Ayudarla, no. Ai, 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 ai. Ai, pobra. I aquí fa el drama. Clar, és que... Miss Universe Spain. No, perdona, Ai, és que el pobra. sentit del ridícul que t'entra després, A sí, veure. perdona, imagina't tu que pel carrer, que a vegades pena. caus, o tens algun ensurt, alguna cosa que dius, ai, que no m'hagi vist ningú, no? Sí. Reacciones Imagina't així tu. sempre, Quan et caus fas... A tu t'ha passat algun cop, això, Mengual? Sí. I em I vaig què- creure una vegada, així de peu, caminant, i tenia una amiga a l'altre costat del pas de Cebre, i estic així i li faig... I no sé com em vaig caure, el tio es va quedar així com, què haces? I em vaig caure tothom mirant-me com que li ha passat. I amb dignitat, no? Ui. I amb dignitat. Quina vergonya. Amb Sí, dignitat. clar, dignitat S'ha de sempre. tenir actitud i no s'ha de perdre mai la dignitat. Mai. El segon consell és que no pots calcular mai amb una copeta de més. No calculis mai amb una copeta de més. Dentro vídeo. Pam, pum. Hola! Déu-n'hi-do, Aquí se pegan un buen lomazo perquè aquí Newton se está removiendo en su tumba porque... Mira. Pam, Pumba! Ui. No calcula. L'alcohol no et deixa calcular les distàncies bé i aleshores no es poden fer aquestes coses. No, home, no. Balconing i alcohol... Però és acaba mala idea. l'aigua, acaba dins l'aigua. O sigui, la finalitat Sí, quina era? no. Que es tirés dins l'aigua. Acaba dins l'aigua. Es fot una bona Sí, cleca. amb una mica de calor aquí, no? La Amb una mica de furtor al la costat. pràctica del balcòning mai, no? Mai. Mai a la vida. No, si a mi a més em fa por. Saltar de molt a dalt no m'agrada gaire. No. Per ser una bona sirena, per això s'ha de ballar a dintre de l'aigua. Veiem aquesta... Ojo, eh? Ai, pobra. Pobra senyora amb el traje de la boda, pobreta. Pobreta. Ja us explicaré què ha passat aquí. Aquesta senyora des dels anys 70 no sortia de festa i s'ha confós la piscina amb una pista de ball il·luminada. Però a veure, I pobra ha senyora. tingut un Que- joc visual i s'ha Que s'ha confós desorientat, No va que s'ha caminant, no desorientat. mirava. S'ha caigut Ella a anava a l'aigua. buscar el canapé i en comptes del canapé ha dit, ostres, pum, a dins Sí, l'aigua, sí, no? pobreta. T'ha passat algun cop a tu caure dins la piscina o no? No. No, eh? No recordo. Ningú t'ha fet la típica broma pesada de te tiro, ta... Jo, que m'hagin tirat a l'aigua, sí, Sí. segur que sí. I tu ho has fet? No. No, eh? No, O sigui, tu li tens molt respecte a l'aigua, sempre. Sí, jo he vist a gent que tiraven a l'aigua amb allò de vestida amb el mòbil i tal, i m'emprenya. Dic, escolta'm, tu, o sigui, no. Sí, no. Fa molta ràbia. Però es fa, les novetades, no sé què. Sí, no. Les competicions, quan acabem, a l'entrenadora, a l'aigua! I amb el mòbil, amb tot, saps? No, jo soy de les que m'escondia per no caure. Companys, pot caure el xorro d'aigua sobre la Mengual ara, en aquests moments? No el tenim avui? Hauries de tornar la setmana vinent perquè no... El quart Tira. consell d'avui seria, i l'últim, seria que és molt important que el maquillatge i la perruqueria sigui waterproof. Ara ens ho explica la Gemma, però mireu el que li ha passat per no utilitzar el waterproof. Aquí tenim aquesta noia. I aquí un fallo grande de peluqueria waterproof. Sabeu això dels espaguetis negres amb una mica de... Qui vol sopar ara una mica Podria ser d'espaguetis aquesta negres? senyora una de les que està dins de la casa de Mainat?
Amb tantes perruques. Tanta perruca, Tema sí, perruca. potser. Sí, tema Peluques. Apuntem, apuntem. Escolta, una curiositat que tu tenies que també m'ha sorgit a mi, o sigui, parleu del maquillatge, de la perruqueria i tal. Tu durant tots aquests anys sempre sorties impol·luta, impecable. competicions, sí. Com ho fas per aguantar-ho? Bé, O sigui- no, hi havia una preparació prèvia. Dedicaves una estona abans de competir a pentinar-te, posar-te la gelatina al cap perquè els cabells es quedessin tots fixats a darrere i ens maquillàvem una mica. Cada vegada ens deixen maquillar menys perquè no volen que sigui un show, no? I és com una ratlleta, Deu molt, costar, molt no? sutil. Perquè jo al final ensabonar-te el cap jo al final d'una m'ha cosa fet... que és waterproof, deu costar molt rentar-te És aigua el cap, calenta, calenta. Amb aigua calenta i es es treu. desfà la gelatina amb És l'aigua gelatina. calenta. Mira, a veure, Gelatina d'aquesta de menjar, però es queda... Trucos. Tenim una foto de la Mengual a la piscina. Aviam. Mira-la, Que quina agressiva, cara de mala por hòstia. Dios. Perdó. Quina cara d'emprenyada, Qué no? miedo doy aquí. Que Déu horror, meu no teniu una que senyor. surti una mica més. Però això és quan també prepares... El sushi el prepares igual o no? Sí, amb aquesta mala Amb llet. amb aquesta mala llet, no? O sigui, que no es desconti ni un gram d'arròs aquí, no? Sí, sí. Recordes de quan és aquesta foto o no? Hauria de veure bé el banyador. Hauries de veure bé el banyador. Jo diria que és de Roma. És de Roma? De Roma, sí, el Yesterday. Sí, és un moment que faig així, dono la volta amb els braços i és la preparació abans de donar la volta. M'imagino, que és aquest moment. Lídia, què més? Alguna curiositat d'una estrella olímpica? Perquè, a veure, perquè em quedi clar, això que tu ens has mostrat ara, quina finalitat tenia? Pues nada, pues a lo mejor potser arribem una mica a la sola de la sabata de lo que vindria a ser poder ser una sirena com la Gemma, però bueno, ha sigut tonto una mica. Errores que no hay que cometer, seria, no? O sigui, els errors que no s'han de cometre per arribar a ser com la Mengual. Els consejitos. Els consells. Consejitos Molt bé. bàsicos. La propera setmana què? Sorpresa. Sorpresa. Sorpresa, actualitat. Surprise. No ho tens ni a punt ni res, Sorpresa i no? actualitat. Ah, sorpresa i actualitat. Molt bé. Lídia Ruiz, gràcies per estar aquesta setmana amb nosaltres. A vosaltres. Fes el gest d'intentar aixecar-te, Pobreta, no perquè pot, no pot. aquests sofàs són els més A veure, cabrons Són inflables. que hi ha a la tele. O sigui, tu... Bueno, però si m'aixeco jo, avui no em facis com la setmana passada amb l'Octavi, perquè clar, l'Octavi està muy fuerte y se levantó de un bote. No em facis aixecar amb la Gemma perquè quedo en la ridiculez No, no, total no. i pierdo toda mi dignidad. Clar, van tacons. No, doncs, a veure, aixeca't tu... Que em tallaran el cap. Tu sola, tu sola. Sí, així és com un testimoni molt protegit. bé. Ah, mira, molt bé. Gràcies, gràcies. Molt bé, Bueno, molt bé. Fins la setmana que ve. Adéu-siau, senyora. Gràcies per venir. Adéu. Gràcies per venir. Adéu-siau. Escolta, Mengual, com t'organitzes el dia a dia? És a dir, tu has dit una tia que funciones molt per impulsos, que vas improvisant, però dins d'aquests nous projectes, sabem que estàs estudiant un màster, què és el que t'agradaria fer? Quins somnis tens per complir? És el que et deia abans, pots tenir moltes il·lusions al cap, però és veritat que arriba un moment de la teva vida que potser, clar, dius, aquestes il·lusions són possibles, no? Et poses com més pegues, com més parapetos, no? Dius, ui, no, això ja és impossible, no? Llavors, estic en aquesta fase de dir, no, a veure, puc o no? Llavors, coses que em fan il·lusió i que les veig igual molt difícils, potser acabo fent-les. Ets una tia que et No diré cuides res més. molt o què? Em cuido lo just, sí. Però així a nivell de tractaments, d'aquestes Sí, coses... m'agrada. Sí, T'agrada que et mimin? Sí, una miqueta sí. Sí, en aquest programa, mira, jo crec que no podíem tenir millor col·laboradora. És infermera i ella gestiona el centre d'estètica BCN Clínic de la ciutat de Barcelona, on fan de tot. Olga, què tal? Molt bona nit, benvinguda. Com estàs? Mira, ella també ve molt discreta. Sí, ella també... Sí, o sigui, de programa de 2 de la tarda, sí, o sigui, s'ha sentat molt bé. Escolta, què ens portes aquesta setmana? Doncs mira, avui anem a parlar Sí. el que ha passat aquesta nova normalitat, no? Que tothom s'ha hagut d'acostumar doncs, des de casa per poder-se comunicar amb els seus estimats, Sí. amb el treball, doncs de fer les videotrucades, no? I això què és el que ha provocat? Doncs que ens puguem examinar una miqueta més. A part, si no tens una bona llum,
el tema de les ombres, no? Pot fer doncs, Però a males veure, passades. Vosaltres dos, quan anàveu a fer... Heu fet moltes videotrucades? Sí, unes quantes. Sí, eh? Sí. I vosaltres sou de les que es prepareu, mireu el millor No. pla, nota... És que jo crec que la Mengual és una mica com jo. No, jo O sea, no. del rollo de camiseta tirada, pijama, Sí, no. media legaña, el pelo para atrás, no? O sigui, jo crec que és una Tal mica qual. d'això, no, Olga? Però Jo sí. Però, a veure, Però no tothom. som uns Gemma. losers. No, clar, M'ho puc imaginar. No, però la està Mengual clar. i jo som uns losers. Llavors, il·lustra'ns avui amb tot el que hem de fer a partir d'ara per estar perfectes amb una videotrucada. Doncs és superimportant el tema de la il·luminació, que no tinguis una llum des de dalt, perquè no et faci ombres, perquè si no això fa que Clar, que et es surtin marquin ojeres. més totes les depressions que puguin haver o arrugues. I després un bon maquillatge, al fons, però tot això ha generat, i més si et fan una captura i no estàs preparat, doncs que després tinguis més temps, no, per poder-te mirar imperfeccions. I és el que ara a BCN Clinic ens estem trobant, no? que gent ve doncs, sobretot per millorar la qualitat de la pell, les arrugues o correcció de volums, no? Per tenir una bona harmonia facial. I hem preparat un vídeo perquè pugueu veure com a la nostra clínica els doctors doncs, poden tractar tots aquestes necessitats que han pogut sorgir doncs, amb l'àcid hialurònic i el Botox. I al vídeo podem veure... Ella és una artista, ja. Ella Sí. dona pas al vídeo. Sí, tot teu. Segueix, Olga, sí. Doncs al vídeo que tenim preparat podem veure doncs, els punts més demandats de com es tracta les arrugues de la front, les pates de gall, la glabela, que és l'entrecejo. No veiem el vídeo, però... No veiem el vídeo, però et veiem a tu. jo ho faig. Mira, a veure, poseu una pantalla partida de la Olga, que ella és ja tota perfecta, i una meva, jo arrugant tota la cara. Això mateix. Per veure una mica la diferència entre una cosa i altra. Però què és el que més demana la gent? O sigui, perquè clar, ara amb la mascareta, no, mitja cara va tapada. Sí, és veritat. Però això és cert. O sigui, n'hi ha molts tractaments que ara estan demandant de rejuveniment de la mirada, perquè, clar, amb la mascareta, l'expressió de la front i sobretot Anem a fer una pantalla partida. Olga, mira al davant, sisplau. Sí. Anem a comparar quines cares. Què és el que jo necessitaria si vingués a la teva clínica? Si ho demanessis, si... No, si ho demanés, no, si ho requerís. Si ho requerissis... Bueno, a veure, sí que les arrugues de la front se't podrien tractar amb el Botox. Totes les arrugues de quan rius... Això és com una col·laboradora es fons al presentador en directe. Però és sexy, a mi em sembla... Sí, Sí? però per això dic, Gemma, si ell ho demanés. Clar, si no, perquè, Clar. clar, fa o sigui, falta, no no? tothom té... Però a mi em fa pànic del rotllo a quedar-me així com queden sense... bé, O sigui, són arrugues jo què sé. No, però avui dia es treballa buscant la naturalitat, Miquel. Llavors, no fa falta deixar una cara No, clar. superestirada, sinó simplement prevenir, perquè ara ets molt jove, però a mesura que vagin passant els anys, aquestes arrugues que tu fas ara d'expressió es quedaran marcades. I llavors, clar, seran un altre tipus de tractament, no? Llavors, el Botox no és només per deixar-te planxat, no? Sinó moltes vegades és també per prevenir que aquestes arrugues en un futur no siguin molt pronunciades. Mira, jo ara, en aquesta hora de la nit, ja sóc un tio esfonsat, així que segueix tu el programa, tens el vídeo preparat, dona-li pas, fes el que et doni la gana i ensenya el que tu vulguis. Bueno, doncs si ens posen el vídeo ho Sí, puguem... te'l posen. Vale, doncs Aquesta ets tu, eh? Aquesta sóc jo, sí, per mostrar-vos tots els punts que ens poden demanar amb l'àcid hialurònic. El terç superior es tracta amb el Botox i tot el que és de les celles cap en baix, doncs amb l'àcid hialurònic, des del mentón, l'arc mandibular, tot el surco nasogeniano, el valle de les làgrimes, els pòmuls... Actualment n'hi ha cànons de bellesa que són molt sol·licitats, no? La gent vol un oval facial més definit, uns pòmuls més pronunciats, la part mitja de la galta es pot fer la bitxetomia, que el que fa és treure'ns les bolsetes de greix que tenim
perquè es pronunciïn més els pòmuls. Ja estem veient exemples, no? O sigui, Sí. cal aclarar que són les mateixes persones, no? Són les mateixes persones amb l'abans i el després, amb la tendència actual que hi ha, no, d'accentuar tots els rascs de la cara. Llavors, lo normal que nosaltres... Aquests ja són casos reals. O sigui, Això són casos de BCN Bueno, els Clinic. altres també, vull dir, els També, altres eren sí. persones conegudes, aquestes són persones Això és una anònimes. definició de l'òval facial. Ai, doncs sí que es nota, Sí que es Uau, nota. Però i això ho fas tu? Això ho fa l'equip mèdic que tenim a la clínica, a BCN Clinic, No, que no, és la mira. infiltració d'àcid hialurònic per aconseguir pronunciar més l'òval facial, pronunciar el pòmul, es poden corregir els volums o les arrugues que ja estan... Clar, aquesta senyora, per exemple, amb l'edat que té, doncs hem fet un perfilat dels llavis molt discret, molt natural i correcció de les arrugues finetes que té a la galta. Igual que el Valle de les Làgrimes, que es diu. El Valle de las Lágrimas m'encanta perquè és com arrencar-se... El Valle de los Caídos... No, el Valle de las Lágrimas. No, Aquesta noia, per és molt exemple, poètic, m'encanta. Aquesta noia, per exemple, és una rinomodelació, un augment de llavis i una correcció de les ojeres. Llavors, són canvis discrets que es poden fer de forma ambulatòria sense cap postoperatori i el que aconsegueixes és una millora en l'harmonia facial. Això és una correcció de les ojeres amb àcid hialurònic també. No, la veritat és que sí que es nota, Això és tot molt i demanat l'abans ara, i el Miquel. després. Amb la mascareta que deies, clar, els ulls es veuen molt. Ja. I al final, si tens unes ulleres molt marcades, doncs fas aspecte de cansat. I tu creus que lligaré més? Anava a dir menys, lligaré més si em trec les Tu bosses segur que aquestes? no tens problemes d'això. Sí, Segur que no. Ja. Escolta, algun exemple més, Olga, o no? Doncs ara ja veiem, no? Doncs això, el que és el surco nasogeniano, el surco de marioneta. Me encantan los Marioneta. nombres. Marioneta. Surco de marioneta, surco nasogeniano. L'augment de pòmul. El Valle de las Lágrimas. Però clar, o el código de barras. El código de barras. Molt bé, molt bé. Les patas de gallo. Les patas de gallo. No, sí, estic descobrint Clar, avui és veritat que és per les formes, que patas és un de gallo. submón, o sigui, que la cara és un submón de noms. Clar, i n'hi ha molts especialistes, no?, que entren en joc en l'equip mèdic multidisciplinar. Molt bé. Olga, alguna cosa més? Doncs, bueno, en un principi volia parlar d'això, no?, No, si parlar has parlat, guapa. M'has esfonsat, m'has dit que tinc ja moltes arrugues d'expressió. No és veritat, he dit que estàs Bueno, molt guapo. I molt bé. a part, com diu la Gemma, n'hi ha algunes arrugues que afavoreixen. Sí, no, total. Gràcies per estar aquesta setmana amb nosaltres, Olga. A vosaltres. Mengual, que arribem ja al final. T'ho has passat bé? Molt bé. Sí, però a quin nivell, a quina nota? Quina nota em He de posar poses? notes també? Sí, posa'm nota, va. Un 10, home. No, un 10 no, Sí, no, un 10, no, un no 10, siguis, punto. no siguis I pilota, ja està. no siguis Pues pilota. soy pelota. Un 10. Un 10. Sí, doncs molt bé. Quan vulguis tornar, tu avisa'm en Encantada. temps. Que preparem un xorro aquí d'aigua perquè caigui i tot això, però i espera ja que sigui està. el juliol o l'agost, que fa més calor, ara no, Hòstia, el juliol, tants mesos ha de durar aquest programa, fins al juliol o Sí, l'agost? home, sí, tant. Sí, Clar que sí. Bueno, Gemma, de veritat i de tot cor, gràcies per Gràcies. estar amb nosaltres. Senyors, tornem en 60 segons parlant d'un dels casos més mediàtics. Una gran fortuna, més de 45 milions d'euros, un intent d'assassinat o homicidi i un culebrot que ha nascut per quedar-se. Parlem del cas Mainat a la tornada. Fins ara.